El ple d'ahir a Berga va ser un dels més llargs dels últims temps, amb un en total de 4 hores i 19 minuts de sessió. Com ve sent habitual, també va ser d'alta tensió, especialment en el punt dels reconeixements extrajudicials de crèdit. Aquest cop van ser 3 expedients amb un import de 154.870 euros. La crítica més contundent va ser dels regidors de Berga Grup Independent. Van acusar la coalició de govern de contractar a dit i van animar les empreses perjudicades perquè no han cobrat les factures a temps a demanar compensacions econòmiques. Llavors són aquestes factures que resulta que no hi són i de cop i volta apareixen. Però és que no només n'hi ha del gener, també n'hi ha del maig, també n'hi ha del juny, també n'hi ha del juliol, també n'hi ha de l'agost. I això vull que quedi molt clar, torno a repetir, n'hi ha una del 1 de gener de 2023. No puc assegurar, potser sí, el senyor Massanes ho pot assegurar, però jo no, no puc assegurar en nom de Berga Grup Independent que aparegui cap altra factura que pugui ser del gener, del febrer o del març. No ho puc assegurar. Llavors, m'estaré buscant-ho, perquè és una cosa que és molt indignant, i és molt indignant per la persona que se li està devent aquests diners, perquè estem parlant de quasi bé un any de demora, i jo emplaçaria aquestes persones, aquestes empreses que han esperat aquests mesos perquè poden demanar interessos, i des d'aquí faig un prec a totes les empreses que tinguin aquesta situació que demanin interessos perquè estan en el seu dret de demanar-ho, perquè fa molt temps que dura aquesta situació. Pot haver una factura de l'1 de gener o pot aparèixer una factura del març perquè l'empresa no l'hagi entrada. Això passa i és perquè se'ls reclamen factures que les empreses no entren. La facturació de tots els ajuntaments de Catalunya i més dels ajuntaments que tenen pla d'ajust estan auditades. Quan com a regidora de l'Ajuntament tens tot el dret del món que et fem, si vols, un dia una explicació exacta, exhaustiva, però el sistema de funcionament de l'Ajuntament i els tècnics de l'Ajuntament fan la seva feina i és evident que poden aparèixer factures, però perquè moltes vegades des de les mateixes àrees s'ha de reclamar a gent que ha fet serveis i que no ha entrat la factura o que no l'ha entrat correctament i se'ls ha rebutjat per algun defecte de forma. Per tant, això està totalment controlat, hi ha totes les fiscalitzacions que pertoquen i no hi ha cap dubte, i des del meu punt de vista el que no puc entendre és que posem en qüestió l'honestedat dels tècnics que fan tota la fiscalització, perquè això jo crec que no ho podem fer. Pel que fa a la modificació del POUM per facilitar la construcció del futur tanatori, no hi va haver sorpreses i es va aprovar per unanimitat. En el torn d'activitat de control, la gestió de la residència, problemes urbanístics, activitats de Nadal i actuacions per sequera, entre d'altres polèmiques, van centrar el llarguíssim torn de precs i preguntes. Però l'important és que...